La Casa Museu Llorenç Villalonga de Binissalem és un espai amb molta història i des d'anit els que la visitin se'n trobaran una altra de molt particular. El pati es converteix en un petit teatre on els espectadors s'endinsen al triangle amorós format entre tres personatges, na Pau, Lluc i l'Adrià. Els convidats és una obra que reflexiona sobre la infidelitat, la venjança, el joc de la seducció i les relacions familiars, i tot sense moure's d'un bany. També en un bany és un lloc on hi ha un mirall, habitualment, sempre, i en un mirall s'emmirallen, queden reflectides veritats, mentides i coses obscures que queden revelades a través del mirall. L'obra és la nova proposta de la companyia illenca Produccions de Ferro i compta amb la participació de 3 actors balears molt coneguts pels espectadors d'IV3. Entre tots es crea una història vestida de comèdia però amb un rerefons dramàtic. Jo crec que és una comèdia, perquè és una comèdia que té algú soterrat, que algú es pot sentir una mica tocadet, però és una comèdia, és un divertiment. El to és de comèdia, com estan plantejats els personatges, la situació, doncs és una comèdia on esperem que la gent somrigui, rigui o fins i tot hi hagi alguna riallada explosiva. L'obra es podrà veure fins al 27 de juny a la Casa Museu Llorenç Villalonga de Binissalem. Aquell jersei blau fosc que a tu t'agrada tant. Queda tan bé. No tens fred. Som un petit restaurant, d'aquests de cuina mediterrània,